Són la Nayara. I nos ha tocat el llop. El llop és un animal vertebrat que té ossos i columna vertebral. El llop és un mamífer que mama. Menja carn i és carnívor. És que menja carn. Viu a la neu i al bosc. Com és? Els ulls dels llops són invertebrats. Que té columna vertebral. El llop té molt bona vista, fent i tot de nit. El llop té ulls grossos. Bonics. Clars foscos. Com neixen? El llop neix de la pansa de la mare. Molt bé.